arribat un moment difícil, eh? Sí. Perquè no tenim pas prous de músics. No, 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 no. Necessitem un músic molt especial. Sí, que sigui molt especial. Que sigui un músic de carrer. I que el que faci, ho faci molt bé. I a més, que en sàpigui molt tocar l'harmònica. Sí, que aquí hi ha algú que toqui bé l'harmònica, aquí entre el públic. Oh! Ui! A veure, que torni a sonar aquesta harmònica. Uala! Escolta, que potser és en Joan, tu? Ei, Joan! Vine, vine'ns a veure, Joan! Ei, en Joan Garriga! Que guai! Un músic de carrer! Com m'agrada a mi l'harmònica! Oh! Hola, Joan! Joan! Jo sóc un pobre mame mimo músic de carrer, que sempre que jo pape pipo puc toco el que sé. D'un lloc a l'altre vaig, veig, pitx, boig, busco algun diner. Si em feu callar jo, mame mimo mu, jo moriré. Jo sóc un pobre mame mimo músic de carrer, que sempre que jo pape pipo puc toco el que sé. D'un lloc a l'altre vaig, veig, pitx, boig, busco algun diner. Si em feu callar jo, mame, mimo, jo moriré. Toco el que sé, d'un lloc a l'altre vaig, veig, pitx, boig, busco algun diner. Si em feu callar jo, mame, mimo, mu, jo moriré. Jo moriré. Jo moriré. Joan Garriga!